Una persona dependent és una persona que depèn dels demés. És la persona que no pot, és a dir, viure o sobreviure soles. No pots deixar-los soles. Té que estar pendent si té fred, si té calor, si té pipi, si té... Fer-li menjar, estar al tanto de dutxar-la, tot. No, jo. Ell no parla, no menja soles, l'has de vestir, doncs tot això depèn de nosaltres per a fer-ho. Quan es va aprovar, pues, una alegria gran perquè anaven a donar-nos ajudes. Vam veure un poc de llum, com si diguem. Ens va donar molta esperança, el que passa que al final s'ha quedat en res. La llei tenia un catàleg de serveis que la comunitat així no sabien res del catàleg ixe, no sabien, perquè no l'havien fet. Necessites uns recursos, no diners, necessites recursos que no existeixen. Ell no pot anar a un centre ocupacional a passar el dia ahí fent manualitats perquè ell no sap fer-les. Necessita una atenció més específica per a un xiquet com ell. Hi ha un centre en València, però hi ha poquetes places. I en Alacant hi ha un altre i també hi ha poquetes places. Per la quantitat de gent que hi ha, que es necessiten, no... El que vol deixar-lo en una residència és impossible, a no ser que se'n vagi a una privada. No n'hi ha cada centre per atendre, no n'hi ha suficient centre. Diguem que n'hi ha un, però no és suficient per a tots. Entonces l'ajuda la fem en casa i la rebem en casa. Soc jo el cuidador, no professional. Al final el que el deixen és l'excepció de la llei que ens han donat a tots, és el cuidador familiar. Quan ens van fer cuidadores ens van estar cotitzant, pues ara no en digues el temps, vam estar cotitzant una bona temporada, però després ens ho van llevar. Esteban era una persona normal, molt activa, va tindre un accident en una motocicleta, va entrar al quiròfano per 3 dits d'un peu i va tindre un paro cardíaco. Durant un any i pico vam estar cobrant 399 euros i la persona de casa assegurar una i després de la nit al matí cobrant 20 euros. I fa 3 o 4 anys que estic cobrant 20 euros. Nosaltres va tardar la conselleria en resoldre 24 mesos el seu expedient. Llavors després van demanar la retroactivitat i t'arriba una carta que a tots es cabreja moltíssim, sobretot als pares, perquè és una carta tipus en la que el diuen que no queda demostrat que ha rebut ajuda. I clar, contra això tenim que lluitar precís. Jo vaig tenir que anar a buscar-me una abogada privada, és a dir, perquè damunt si vas a buscar una abogada d'ofici, vas passar-te 5 o 6 anys esperant a que resolgui el teu cas. S'haver tingut que resoldre en el 2010, estem en el 2015, el meu cas no s'ha resolt encara, és a dir, a mi em deuen un munt d'anys. En la meva família el xiquet té la discapacitat també i li vam arreglar-lo de la llei de la dependència, vam tardar 3 anys o 4 en cobrar, venien eleccions, doncs em va vindre la setmana d'antes l'ajuda i la retroactivitat ens l'han pagat en 4 anys. M'ha vingut ara la proposta PI, és a dir, justet quan venen les eleccions, igual que em van pagar unes beques que em devien també fa un munt d'anys, també me les van pagar en les anteriors eleccions, és a dir, quan van vindre les europees. I d'ella, de la dependència, no li toca res perquè ocupa una plaça en un centre ocupacional.
que això és així. Si ella que era nascut en una altra comunitat que no fos la valenciana, no és així. I ara l'any passat va vindre ja una carta en què ens aplicaven el copago. I estem pagant els 373 euros perquè la xiqueta pugui anar al centre ocupacional perquè li encanta i té tot el dret. Ara lleven també el de tenien pels penyals, tenien medicaments i tot, això també ens ho han llevat. En la comunitat valenciana ens han llevat la targeta sanitària que tenia. Veiem un futur prou negre. Per favor, dels nous governants que puguen entrar, que es centren una mica, només una mica que es centren, intentant fer les coses millors, jo crec que es aconseguiria alguna cosa, perquè passet a passet uno puja a una serra. Jo que hi hagués un centre com el que anava, que hi ha moltes activitats, t'ensenyes coses, t'ensenyes també a estar en grup, t'ho passes bé. Nosaltres el que demanem és que ells tinguin centres i ho tinguin fàcil, perquè ens ho fan difícil. ¿Qué será del su futuro? El problema es ese. Yo volia preguntar-los què serà del seu futur. Que el que tinga que governar, que governe el millor possible per gent com Esteban, que millor que qualsevol dia poden ser ells també.